Bon dia novament, anem a començar el Correllengua 2014. Esteu tots a punt, els balladors, la gent que ha de recitar, tots a punt. Comencem. I diu: com que ens agrada cantar, ballar i escoltar música, hem sortit al carrer per expressar el goig de sentir vives les nostres tradicions. Hem passejat pels carrers per fer saber a tothom que som un poble alegre i fester. Ens han acompanyat els timbalers i grallers des del camí de Betània fins a Sant Llàtzer. I ara anem a començar la celebració del Correllengua 2014 aquí, amb diferents actuacions. Hem d'agrair abans la col·laboració de músics Anna González, Júlia Roda, Joan Boix i el professor Andrés Hernández. Com ja sabeu, el Correllengua és una festa de la llengua i la cultura catalanes. Amb l'acte d'avui volem reivindicar la vitalitat i la força dels nostres balls, de la nostra música i també la dels nostres escriptors i escriptores.